que és l'hora de la solidaritat. Isabel, com és la vida? Com pega de cop i volta un gir de 180 graus i canvia per complet la situació? Fa unes setmanes parlàvem de llauradors precisament per anunciar aquestes tractorades, aquestes reivindicacions al carrer. Qui els anava a dir a estos llauradors que haurien d'aparcar les tractorades i posar-se mans a l'obra, que és l'única cosa que saben fer, alimentar-nos tots els dies, però és que ara, a més, estan ajudant a desinfectar i higienitzar els carrers. Sí, este matí hem estat a Carlet amb llauradors de Saja. Vegen. Des de l'inici de la crisi del coronavirus, els llauradors han demostrat que són molt solidaris, primer treballant en condicions complicadíssimes per abastir el mercat i ara trauen els seus tractors per a treballar i per a col·laborar en els treballs de desinfecció dels carrers. I el piquet, com això? Ai, mira, preparant, sí, ja està tot a punt. Jo el tinc allà dalt en la finca. Estàs prou demà matí aniré per ell i així també el tinc a punt per la nit. Sí, demà a les 9 menys quart, allí en el punt de càrrega, i enseguida eixida. Molt bé. Pues realment va sorgir d'un afiliat a ABA que em cridà i em va dir per què no, igual que eixirem a la manifestació, per què no traguem els tractors i ajudem al poble en la desinfecció. I a partir d'ahir comença la gent a apuntar-se, arribàvem al número de 40 i diguem, de moment prou, perquè en 40 tractors per eixir dia sí, dia no, n'hi ha més que de sobre. Pues mos hem agrupat uns llauradors de forma voluntària per ajudar a l'Ajuntament en les labors de desinfecció del poble, dels polígonos industrials i d'una organització de viviendes que n'hi ha que també perteneix a Carlet. Som 5 grups de 8 llauradors, ens dividim per quadrants, el que és el poble, el que són els polígonos i el que és la urbanització, i cada un s'encarrega del quadrant que li toca i desinfectar tot el que és el carrer, les aceres i les parets fins a una altura d'un parell de metres. Fes-te el compte que és com si anàrem el que fem sempre per al camp, ara estem fent tot per al poble. Tira-li i desinfecta. La veritat és que la gent ho ha acollit perfectament, molt agraïts. En les redes socials, sobretot, s'està dient moltíssim. És una burrada els aplausos que envien. Bueno, al final te reconforta un poquet que la gent vega que realment estem ahí, per tot. L'acollida del poble, des que s'han enterat que anàvem a fer aquesta tasca, ha sigut molt bona, molt bona. Molt agraïts amb nosaltres i la gent, la veritat, que molt contenta. Bueno, jo crec que això és important, és bo pel poble, te dona una satisfacció que estàs fent algo bo. Jo crec que el llaurador és una pasta un poc especial, no? Estem ahí tot l'any, estem sempre, i si ara n'hi ha que arrimar l'ombro en això, doncs l'arrimem. N'hi ha moltíssima gent, que avui, per exemple, m'han tocat diversos, que els apunta i dic, de moment han fet 5 equips, tenim fins a finals de la setmana que ve ja compromès, si fa falta, i els que ja estan han dit que a repetir sense ningun tipus de problema. La voluntat nostra és seguir fent això tot el temps que siga necessari. Esperem que no siga molt, però si s'allargarà un mes i mig, el temps que faci falta. Moltes gràcies a totes les llauradores, tots els llauradors i tota la gent que treballa de sol a sol per dur-nos el millor a la taula.